Encetem amb este vídeo un nou espai al blog de julengo.net, un vídeo que vol començar a mostrar en aquestes tecnologies el que és les nostres línies generals del nostre programa electoral per la candidatura del Bloc Nacionalista Valencià, una candidatura que encapçalo jo mateix. I volem fer-ho parlant primer que res dels dimarts del bloc, unes activitats, unes xerrades on la gent del bloc es reuneix amb diverses associacions, amb gent en general, veïns i veïnes tots de l'Olleria, que tenen preocupacions, necessitats, interessos per el bé de la nostra ciutat, per el bé de l'Olleria. La primera reunió que hem fet ha sigut al voltant del tema de benestar social i crec que ha sigut una reunió molt profitosa, una reunió on diversa gent ens ha posat de manifest quines són les seues necessitats respecte a les associacions a les quals pertanyen o a les seues inquietuds personals que tenen com a veïns i veïnes d'aquest municipi i que per tant ens estan ajudant a fer més participatiu el nostre programa electoral per a portar a terme iniciatives com esta, per exemple, la construcció d'un centre de dia per a persones majors dependents. Iniciatives, propostes, suggeriments, en definitiva, que ens ajuden a elaborar un programa coherent i en relació amb el que pensa la ciutadania de l'Olleria, però que també ens permetrà desenvolupar una acció de govern els pròxims 4 anys, quan el Bloc Nacionalista Valencià des de l'Ajuntament puga plasmar, puga fer realitat totes aquelles propostes que ara mateix estem recollint.